Ole! Charlie, la fàbrica de xocolata. El meu amic el Joan. I Matilda. Roald Dahl! Les bruixes! Les bruixes existeixen? Com te les imagines? Amb barrets, amb nas lleig. No, això no és una bruixa de veritat, és una bruixa de contes. Vols conèixer una bruixa de veritat? Qualsevol dona del teu entorn pot ser una bruixa. Què són per a vosaltres els objectius? L'objectiu és menjar xiquets. No et deixes enganyar. Les bruixes no són bones. Són superdolentes. Fan desaparèixer els xiquets! No et facin desaparèixer. I et mengen? Si vols aprendre a distingir-les,